Bon dia, Book Hunters. Ja estem en ple estiu i es nota perquè fa molta calor i a casa nostra, doncs, ja veieu com ho intentem passar. Però toca fer el resum de les lectures del mes de juny, de manera que aquí estem. Ni confirmo ni desmenteixo que no anem vestits de cintura cap a baix. Què hem fet aquest mes de juny, a part de llegir molt, com sempre? Doncs hi ha dues coses que volíem destacar. La primera és que en el nostre compte d'Instagram vam fer un directe amb el fandom Haruf de Bookstagram, amb l'Helena, la Txell, l'Esther i la Sara, per parlar del llibre Nosaltres en la nit, i va estar molt bé, ens ho vam passar molt bé. I una altra cosa que vam fer va ser visitar la Mireia i l'Olga, les nostres llibreteres de referència, perquè ens expliquessin una mica el seu projecte, la llibreria La Impossible, i què tal els hi va i com funciona per dintre una llibreria. I una altra cosa que vam intentar per fer-nos passar la calor va ser inventar-nos el que vam anomenar un juny nòrdic, és a dir, llegir uns quants llibres que estaven ambientats en llocs freds, on la neu i les condicions adverses doncs jugaven un paper important. Però, oh, sorpresa, no va funcionar. No. O sigui, la calor no ens va passar, però com la cosa ens va agradar força, vam decidir que l'any que ve ho intentarem proposar amb una mica més de temps, a veure si algú se'ns apunta. Anem per feina, que tenim moltes coses per comentar, però abans, com sempre, agrair molt als nostres subscriptors i subscriptores que ens segueixin la beta i que segueixin aquí, que ja són més de 200, o sigui que moltes gràcies a tots i comencem. Bé, en total, en aquest mes de juny vam llegir 13 llibres entre els dos. Començarem la repassada amb aquest juny nòrdic que us comentava. Jo vaig llegir un total de 4 llibres ambientats en llocs freds. El primer va ser El llibre de l'estiu, de Tove Jansson, publicat per Angla. Després, De Pedro i Os, de Berenguer Cornut, publicat per Més Llibres. Nusus, de Gunhild Øyehaug, perdoneu el meu noruec, que està publicat per Nits Blanques. I Homes en la meva situació, de Per Peterson, publicat per Club Editor. I tu, Laia, també en vas llegir un així en fred, no? Jo, amb molta neu, El pes de la neu, de Christian White-Poliquin, publicat per Periscopi, que crec que passa al Canadà, allà al nord del nord. Però bé, un confinament, molta neu, molta neu. Molta. Molta neu. Molta neu. I a banda d'aquests llibres, ambientats en el fred, jo vaig llegir-ne 5 més, que us els presento ràpidament. El vincle més fort, de Ken Haruf, que va ser el meu periscopi del mes. Després, La pomera i altres contes, de la Daphne du Maurier, publicat per Les altres herbes, aquest segell a mitges entre L'altra editorial i Males herbes. També L'home d'origami, de Joan Carreras, publicat per Amsterdam. Confessions d'una màscara, de Yukio Mishima, publicat per Adés i Ara. I La planta carnívora, de la Flàvia Company, amb un dels seus personatges, Andrea Mayo, que és publicat per Proa. I a part del meu llibre ambientat en el fred, he llegit 3 llibres més, que és el No ho proveu a casa, d'Àngela Rittman, publicat per Godella Edicions. Jo que no he conegut els homes, de Jacqueline Harman, publicat per Periscopi, el meu segon Periscopi del mes, de fet. I, finalment, Moon Tiger, de Penelope Lively, publicat per L'altra editorial. Bé, com anem fent darrerament, de tots aquests llibres que us hem presentat, n'hem triat un parell cadascú i intentarem comentar-los amb una mica més de profunditat, però jo abans de presentar els meus, m'agradaria fer un esment especial a un parell de llibres que m'han agradat molt, que no són els que he triat per explicar després, però que crec que val la pena doncs, que us els ensenyi una mica més. Un d'ells és El vincle més fort, de Ken Haruf, que és el meu segon Haruf, després de Nosaltres a la nit. Aquest llibre m'ha agradat més que el primer que vaig llegir. És un llibre més dur, més profund. Té una història molt més construïda i molt més detallada i descriptiva que no pas el Nosaltres a la nit. Jo personalment he trobat més llibre i m'ha agradat força Ken Haruf, i com ja he promès diverses vegades, acabaré llegint la trilogia, que m'han dit que és una mica més lleugera, però aquest llibre m'ha agradat força. I l'altre és un llibre difícil, un llibre complicat, però que considero que és molt necessari llegir, que és La planta carnívora. És un llibre que parla d'abús, de poder, de maltractament. És molt explícit, explica clarament què és el maltractament psicològic, sobretot, però és molt interessant. És molt interessant perquè, si no ho has viscut, és molt difícil entendre com es viu des de dins un maltractament. I en aquest llibre ho explica i ho fa de manera crua, però molt necessària. Llavors jo el recomano molt, també. I bé, un dels llibres que m'agradaria destacar d'aquest mes de juny, potser m'atreviria a dir que no m'ha agradat tant com els altres dos que us comentava fa un moment,
però sí que em va sorprendre molt, em va impactar, i no és altre que Confessions d'una màscara de Yukio Mishima, que he pogut llegir en català gràcies a l'editorial Adesiara. És un llibre ambientat al Japó dels anys 40, sabeu, la societat japonesa molt conservadora, molt tradicional, i parla del despertar sexual d'un jove. Ella es va adonant que no és com els altres, no té els mateixos interessos que els altres nens de la seva classe, per exemple, de la seva escola. Ell mateix se n'adona que li portarà problemes no ser com els altres, perquè descobreix que és homosexual, tot i que no li posa etiquetes, no s'entén massa bé a ell mateix, i que a més, doncs, bueno, ell vol ser normal, normal. Intenta que li agradin les noies, intenta fer-se amb les noies, però bé, ja sap que no podrà sentir o que no tindrà aquesta atracció que sent pels homes. I res, és un llibre molt explícit, es parla de sexualitat de manera molt oberta, i em va sorprendre perquè és un llibre que té força anys ja. I bé, en realitat, doncs, el personatge, el protagonista, que és en Ku Chang, és l'alter ego del mateix Mishima, així que és un llibre força autobiogràfic que m'ha agradat molt llegir, que a més està molt ben escrit i és un llibre... Desacomplexat, sí, no? Sí, molt desacomplexat i parla de sexe amb total llibertat i a més molt, molt ben escrit, és bona literatura, diguem, i he estat força content de llegir Mishima i penso que repetiré. Bé, l'altre llibre del qual us vull parlar és un llibre molt especial que ve d'una recomanació d'una llibretera, l'Helena de la llibreria La Romàntica d'Amposta, eh? Aquestes coses que s'han de fer, d'anar a les llibreries i deixar-vos recomanar a Ulls Clubs pels llibreters. I és No ho proveu a casa, d'Àngela Riedman. Què és el que m'ha agradat d'aquest llibre de relats? Doncs són curtets, n'hi ha uns quants, i com veieu el llibre és primer. Està enfocat en això que se'n diu el realisme màgic, no? De que són relats on hi apareixen coses fantàstiques, però que estan completament integrades en el món que t'està escrivint i, per tant, s'assumeixen com a supernormals. I una de les coses que més m'ha agradat és que, tot i que els relats estan ambientats en situacions doncs, que són una mica dramàtiques, perquè són famílies desestructurades, famílies que tenen problemes econòmics, doncs no ho fa des d'una visió molt pessimista, sinó que tot aquest conjunt màgic doncs, ajuda a que la situació fins i tot la vegi amb una mica d'optimisme o disfressada. A més, molts relats els narren nens, infants, i això li dona aquest toc més tendre, també, no? I n'hi ha que he rigut molt, també, i penses, ostres, estic rient en una situació dramàtica, però és que ben trobat això que estàs dient, no? I patia per si era massa surrealista, perquè dic, ui, s'anirà per les branques, i dic, s'anirà massa i no la sabré tornar. Però no, ho fa en la justa mesura. I la veritat és que moltes gràcies, Helena, des d'aquí, moltes gràcies per la recomanació, perquè el llibre m'ha agradat molt i m'ha ajudat, com dic, a sortir d'aquesta zona de confort. Jo encara el tinc pendent, però caurà aviat. També t'agradarà, jo crec. I d'entre els llibres que encara no he parlat, sóc molt previsible. A poc que em seguiu en qualsevol de les meves xarxes socials, hauríeu de saber ja... Murakami. No tocava aquest mes. Però hauríeu de saber quin és el llibre que considero el millor que he llegit aquest juny i probablement un dels millors de l'any. I no és altre que La pomera del meu nou amor, Daphne du Maurier. Aquest llibre és una meravella. És un llibre de relats, però són relats llargs, d'unes 50 pàgines cada un. Genera un suspens, un terror psicològic, fins i tot fa servir el pensament lateral. És la reina. La Daphne és The Queen, total. Fins i tot quan sembla que no està passant res, una situació normal, tu tens els pèls de punta. Et genera una tensió, saps que alguna cosa ha de passar en qualsevol moment. I quan passa, pam, te la clava, perquè tampoc no la veus venir moltes vegades. Són 7 relats, força llargs, com deia. En destaca Els ocells, que va donar lloc a una de les pel·lícules més conegudes i exitoses d'Alfred Hitchcock, però no té per què ser necessàriament el millor, perquè tots ells tenen alguna cosa que et convenç i que t'agrada. I és difícil que en un recull de relats tots ells siguin bons i que no em deixis davant d'alguns dient, mira, aquest ho puc passar. No, aquí tots són bons. He llegit dos llibres de la Daphne du Maurier i m'han encantat i trobo que és una escriptora fantàstica perquè, a part de ser la reina del suspens i que et posa els pèls de punta contínuament, a més ho fa amb una gran qualitat literària. Escriu molt bé, construeix uns personatges versemblants, que te'ls creus i que bé que et convenç sempre amb tot allò que escriu. I la seguiré llegint, segur. Aquest llibre molt, molt recomanable a qualsevol que li agradi el gènere de suspens i de la intriga, i si no, doncs, genial per començar. I què? Entre la Rachel i el conjunt de les rebats, pots mullar o què? De moment, diria Rachel. De moment. Però aquest li ve darrere.
Però darrere, per davant de qualsevol altre llibre llegit aquest any de moment, eh? I això jo penso que és dir molt. Una calma i tot el més. Ah. Aquest és el 3. I l'últim llibre que he llegit el mes de juny és Moon Tiger, de Penelope Livlin. Llavors, aquest llibre, la protagonista és una dona que es diu Claudia Hampton, que des del llit d'hospital on està i que ja està a les últimes, doncs ella diu, ella és historiadora i diu que vol escriure la història del món. Però en realitat el que t'explica és la seva pròpia història, el que és que la Claudia ha tingut una vida que déu-n'hi-do. Ha pres part en alguns dels grans esdeveniments que van succeir en el segle XX, com per exemple la Segona Guerra Mundial, perquè va ser corresponsal de guerra al Caire, amb les campanyes britàniques al nord d'Àfrica. I què és el que més m'ha agradat d'aquest llibre? Doncs més enllà de tot aquest taló de fons, que també m'ha semblat molt interessant, el que més m'agrada és la Clàudia, que és un personatge molt xulo perquè és canyero, és desacomplexat, és una dona molt valenta, que té una visió del món molt avançada pel que era aquella època. He de dir que m'ha recordat una mica a l'Olive Kitteridge, que és aquesta dona també que és molt tirada pelante i que és una mena de personatges que he de reconèixer que a mi m'agraden, eh? Aquests que tenen fins i tot un puntet borde i que són dones molt valentes i com molt tirades pelante, i a mi això m'agrada. Per què serà? Per què serà? Amb aquest llibre, una altra cosa que volia dir és que va molt endavant i enrere en el temps. O sigui que potser no és d'aquells llibres per... Ara llegeixo 5 pàgines i després hi torno, perquè sí que és veritat que alguna vegada, si no he estat molt atenta, doncs dic... Ara no sé en quina època estic, perquè ella va saltant endavant i enrere. Però està molt ben escrit. La veritat és que va guanyar un premi l'any 1987, el Man Booker Prize. I m'ha agradat molt. La veritat és que l'altre ha fet una bona aposta traduint aquest llibre, perquè està molt bé. I això va ser tot en el nostre juny lector. En aquest mes de juliol ni tan sols provarem de llegir cap llibre que estigui ambientat en el fred, perquè... No ha funcionat. No ha funcionat. En canvi, sí que ens adherirem a la iniciativa Black History July, que promou Entrota Libros, que consisteix en llegir llibres d'autors negres, africans o afrodescendents. Llavors, si us ha agradat aquest vídeo, ja sabeu, ens podeu fer like, podeu escriure'ns als comentaris si heu llegit algun d'aquests llibres i si us han agradat, o fins i tot quines han estat les vostres lectures de juny. També us podeu subscriure al canal per tal de no perdre-us cap dels llibres que pengem. I això és tot. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. I recordeu, llegiu, que el món s'acaba. Ja està. I la meva paciència també.